Hola, sóc l'Oriol, tinc 51 anys i vinc a Terrassa i m'ho passo molt bé a davant. Soc Celestina, mare de l'Oriol, i tinc 76 anys i cuidem a l'Oriol. Jo sóc el Manel, tinc quasi 80 anys i sóc el pare d'aquesta cosa que es diu Oriol. Abans el vam descobrir a través del doctor Ilac, que era el metge que portava l'Oriol. El cert dia vam fer una visita i ens va dir: escolta, estem muntant una associació i ens interessaria molt agafar persones, i crec que l'Oriol és una persona adient a la idea que tenim davant. I aleshores doncs va ser el començament d'anar avant. Vaig a l'Avant Terrassa a fer teràpia de grup els dimarts, i els dijous vaig a fer també a Avant Terrassa vaig a fer fisio, i ja està. I el dilluns torno a anar a l'Avant a fer activitats a Sabadell. Fer activitats, parlar amb la gent, conèixer gent nova, i que és el més guai. I el més guai per mi és tot, i les vacances del cuidem. Això és el més guai. El cuidem mai se m'oblidarà, perquè són les vacances on hi ha bon rotllo i estem molt a gust. Fèiem unes xerrades també amb la psicòloga cada setmana, els pares de família, i fèiem una xerrada. Aquestes coses m'han quedat, perquè eren molt positives. Sí. Eren molt positives perquè ens coneixíem els pares. Sí. I a més teníem una mica de relació. La il·lusió d'estrenar també seu, perquè sí, l'Oriol anava allà dalt, aquella torreta que hi havia. Era una torreta, però ja estava molt bé, era molt familiar i tot això. Sí. I després el canvi cap a la banda, això també va ser una alegria, i sí, un obrir portes, que també ens va donar molts ànims de tirar endavant. Davant, el que també tinc present és el tracte humà que hi ha. Sí. I després els voluntaris són persones molt maques, sí, que realment se'n cuiden d'ells i els hi fan passar una bona estona. Els voluntaris porten una marxa increïble. Sí, sí. En definitiva, que nosaltres estem molt esperançats de cara a l'Oriol. Sí, sí. Amb avant. Que pugui continuar. L'única cosa que tenim és que aquí a Terrassa no es desenvolupi un Avant més bé. És molt necessari. Vaig a parlar del teu futur. Sí. Sóc jo el que tinc de parlar, no? Però tu no tens falta del teu futur, el que tens de fer. Bueno, va. No. No? No. Sí o no? Tu, jo parlo. Si a tu et sembla bé, m'aplaudeixes. Si no, em pegues un coscorró. Té molta bronca. Nosaltres el futur ho veiem bastant bé, bastant bé, de cara a que l'Oriol té la seva germana, sí, visquent aquí a Terrassa. En aquest moment, a l'Oriol, si ens passés alguna cosa a nosaltres, evidentment, ella seria la... No sé com es podien fer càrrec, perquè eren dos nens, dos bitxos d'aquests, els vist, i aleshores, però bueno, que no hi ha problema. O sigui que ells es faran càrrec quan nosaltres no estem, ells es faran càrrec de l'Oriol. Sí. M'agradaria que l'Oriol continués avant. Em sembraria. Sempre que continués avant. Que avant de Terrassa es pogués consolidar com a seu,
Seria amb perfecte. Activitats que no perdés el punt que té davant de humanitat i de sensibilitat de cara a la gent. I de tracte, perquè el tracte és molt, molt humà i de cara a cara, i això que no ho perdés.